Després de gairebé 2 anys de l'adquisició per part de Semilles Fitó de les finques de les Cases de Barbens al municipi d'Anglesola, aquesta comença a prendre cos com un punt de referència en l'estratègia de futur de Semilles Fitó pel que fa al cultiu del panís. A més, al llarg d'aquest darrer any, s'han començat la construcció d'un modern centre d'emmagatzematge i processat de llavors. Les obres d'aquestes naus tenen prevista una duració de 2 anys. I el que volen aquí és una concentració per optimitzar recursos, amb la idea de tenir aquí el centre que permeta després controlar tot per poder fer l'exportació. El passat 2013 ha estat l'any de desenvolupament del Pla d'Investigació de Semilles Fitó en el cultiu del panís pel sud d'Europa. S'ha apostat per l'obtenció de noves varietats adaptades a les condicions del sud d'Europa, noves tecnologies aplicades al cultiu del panís i investigació en cultius alternatius. Una inversió d'aquestes característiques ens interessa moltíssim perquè seguim cuidant el territori, donem vida a la gent que hi viu i la creació de llocs de treball és important. No és igual que vingui una empresa que no cuidi el medi ambient a que vingui una empresa que s'adapti bé a casa nostra. L'empresa preveu una segona fase on es construiran 21.000 metres quadrats de naus més i que la consolidarà com la planta més gran d'investigació, producció i comercialització de llavors de Catalunya.